Hola, us passo el resum d'avui. Vale, a veure, per començar, recordo que entreu a la vostra compte i aquí a l'esquerra podeu accedir al compte que hem fet d'equip de la Cristina. Cliqueu i ara per anar una altra vegada heu de tornar-li a donar a Cristina Team. Llavors ara us apareixen tots els dissenys, vale? Que estan compartits. Sí? Val. Llavors, com l'altre dia, podem triar un disseny i en comptes d'editar, perquè si no dues persones no podíem editar alhora, li donem a fes una còpia. Vale. En aquest cas, aquí tindríem una còpia i nosaltres la podríem editar com volguéssim sense cap problema. On es guarda aquesta còpia? Torno a la meva pantalla principal, me'n vaig a tots els meus dissenys i quan comenci a modificar-la veureu que començarà a aparèixer allí. Per exemple, vaig a canviar el color d'això. I m'hauria d'aparèixer en aquesta pantalla. Ho veieu? Està aquí. Aquí li puc canviar el nom i així podeu tenir-les classificades. D'aquesta manera només la veig jo, per tant, després quan la vulgui compartir amb els companys haurem d'anar als tres puntets aquests o la descarreguem i l'enviem o enviem un enllaç. Vale? D'acord. Anàvem a començar a fer una de 0, vam dir. Ara us ho explico. Per fer una de 0 vaig a crear un disseny, triem cartell, el primer que faré és anar a buscar un fons, teniu moltíssims per triar, el que més us agradi. Llavors començarem a posar els títols. Un cop tinc el fons, us recordo que quan jo clico al fons m'apareix aquí el menú d'edició i aquí podríeu ficar si voleu que sigui el fons més transparent o menys. En aquest cas me'l deixa també canviar de color. Puc agafar qualsevol altre. Vale. Anem a agafar el que estava degradat. I què més? Aquí el podeu girar, escapçar, ajustar els colors, la saturació, com vosaltres vulgueu, filtres. Vale. Això només apareix si jo estic clicant aquest quadre. Si jo surto, veieu que desapareix. Vale. Vale, ara anem a fer els títols. Per això anem a la pestanyeta que posa text. Fico el títol. Ho poseu com vulgueu i amb el tipus de lletra que vulgueu. Quan esteu escrivint, també us surt el menú dels tipus de lletres, el tamany, els colors, de forma que vosaltres aneu dissenyant com vulgueu. Podeu estirar més perquè quedi en una línia. Els tipus de lletres que no tenen la corona són els que podeu fer servir. També podeu posar vosaltres el número amb el teclat, si no hi és, la numeració que necessiteu. Vale. Aquí estic fent el d'educació infantil. Llavors, ara posaré aquí. Poseu educació infantil. He fet l'exemple, després ho podeu posar com vulgueu.
Vale, ara provarem de posar un requadre aquí on hi ha elementos o elements i llavors si aneu baixant aquí teniu formes, vale? Bueno, la rodona no volia ficar un quadrat. Si li diem ahir mostra tot, us obre totes les formes que ja veieu. Vale, li donarem, farem com un rectangle i aquí us deixa canviar-li el color. Ara posarem el número. O podeu posar el text, però ho faré gran perquè ho veieu millor. Potser massa. Vale. Ho posarem aquí dins. I per exemple, aquí posa surt no s'enfonsen. Vale. Ho vaig a copiar perquè així vaig més ràpid. Vosaltres escriviu el que necessiteu i ja està. Si no recordo malament, aquí a elements crec que n'hi ha números. Sí. I així, bueno, queden una mica més diferent, no? O el podeu escriure, és igual. Vale. Llavors, aquesta activitat està enllaçada a una web. Vaig a mirar quina web és. I ho faré igual. Vale, un vídeo de YouTube. Vale. Com és un vídeo de YouTube, farem les dues maneres aquelles que us he ensenyat abans. Tenim l'opció d'anar aquí baix a vídeos. No, a vídeos no, perdó. És que està el menú aquí d'això i ara no ho veureu. No puc accedir. Vale, segueix gravant. Vale, si anem a més, teníem aquí aquestes icones, vaig al YouTube i es diu Sura o no Sura. Ens buscarem. A veure si trobem el vídeo. Vale, el de català no és el seu. Vale, per inserir un vídeo, com hem fet abans, vaig al YouTube. El que faig abans ho havíem fet provar per buscar el vídeo, feu amb URL, però no funciona. S'ha de fer, hem d'anar a comparteix del vídeo, copiar aquesta adreça, dic còpia, vaig un altre cop al cartell, ho poso aquí a cercar on està el YouTube, ho veieu? Enganxo i ara sí que me'l troba. Vale? Veieu que aquí tenim l'opció de posar-ho així. I llavors podem posar el vídeo aquí en petit, que directament quan els alumnes cliquin aquesta mini imatge del vídeo, anirà directament al vídeo de YouTube. Vale? Això ho puc ficar més curtet. Així.
Aquesta seria una manera d'enllaçar un vídeo, però després podem fer, com hem fet després, fent clic a un enllaç que ens porti igualment al YouTube. Per què dic d'això, del vídeo i l'enllaç? L'objectiu seria el mateix, anirien a l'enllaç igual, l'únic que aquest document, si posem moltes imatges així, ens pesarà més i potser després el Dinantia doncs, no es pot compartir. Anem a fer un altre requadre. Vaig aquí a formes, tornem a ficar un altre. Ara em direu, i com sé que aquest requadre és exactament igual a aquest? Vale? No ho podeu saber. Llavors, o ho feu a ull o tenim l'altra opció, que és agafo aquest requadre i el copio i l'enganxo. I tenim un altre requadre exactament igual, vale? Que és el que farem. Aquest el suprimiré i així ens assegurem que és la mateixa mida. Hi ha unes línies que us van sortint, veieu? Perquè sapigueu posar-lo exactament igual. A la línia d'estar així. Va. Anem a posar els números. Si voleu, per no estar buscant tota l'estona, ja us els podeu anar posant tots. I així els teniu preparats. Després només és anar modificant-los i posant-los allà on toqui, però així ja els teniu. No són molt bonics, però bueno, si després volem buscar números per la xarxa, doncs segur que en trobeu un munt que siguin més xulis. En aquests números també els hi podem canviar el color, si volem. Veieu que ens dona l'opció aquí. Podem canviar. Vale. Aquest també ho canviarem de color, que us surt aquí. Anem a posar aquest mateix. Aquest ho posarem igual. O no, ho posaré així i aquest li posaré aquest. Vale? Això cadascú al seu gust. Vale, anem a fer la segona activitat que ha posat. Compte, endevina com t'estimo. Vale. Suposo que també és al YouTube. Vale, el tinc aquí. Vale, ara posarem l'enllaç al compte. Primer posarem el text. Anem a posar més petit. Vaig a provar una altra lletra, qualsevol. Vale. Llavors, ara, en comptes de posar el vídeo així directament, el que farem és posar una paraula que enllaci directament al YouTube en el vídeo aquest. Com ho fem? Primer posaré la frase que posi enllaç o enllaç al compte. Potser millor. Vale. El seleccionaré. D'acord. Anirem a la URL a buscar. Aquest és el compte. Copio aquesta URL. Copiar.
torno al cartell, selecciono això, vaig aquí als 3 puntets i se m'obre aquest menú. Vale? Li donem enllaç i enganxem. Li donem aplica i veieu que s'ha posat subratllat en negre. Vale? El que farem, perquè s'entengui que és un enllaç, el que podem fer és posar-ho de color blau, com ens fa el Word i el PowerPoint, que ens ho posa de color blau i així s'entendrà millor que és un enllaç. Sí? Ara comprovarem que funcioni. Obro la pantalla, vaig a l'enllaç i s'ha d'obrir el YouTube al compte. Molt bé. Funciona. I així seguiríem posant totes les altres activitats com vosaltres volguéssiu. Després, si voleu, podem afegir aquí baix les xarxes socials, que també ho hem fet aquest matí, però així ho repassem. Vaig a Elementos, vaig a buscar el símbol de l'Instagram, per exemple, i el posarem aquí baix. Espera, posaré això més petit. El posarem aquí baix. I també el del Facebook de l'escola. Vale? Aquí podríem posar altres coses que necessiteu. Vale? Ara vaig a buscar l'enllaç de l'escola. Entrem a la web de l'escola, anem a baixar tot. Aquí tenim l'enllaç de l'Instagram, que el que hem de fer és copiar la URL. Me'n vaig aquí, clico al símbol de l'Instagram i se m'obre aquest menú. I vaig al símbol d'enllaç. L'enganxem i l'apliquem. I ara fem el mateix amb el del Facebook. Tornem a la web de l'escola, que se'ns obren aquestes pestanyes d'aquí. Copiem l'adreça, tornem al cartell, cliquem que estigui seleccionat, anem a enllaç, enganxem i apliquem. Sí? I ja ho teniu. Vale? I la cosa és anar fent així. Suposo perquè totes les activitats que feu les enllaceu a pàgines. Vale, seguiu posant els quadradets, els rectangles o com vulgueu. Aquest és el disseny així que he triat per anar ràpid, però podeu anar aquí elements i podeu anar afegint icones, dibuixets, que potser, no sé, els hi fa gràcia, saps? Anar posant cosetes així, que queda més mono. Val? Si hi ha un vídeo, doncs un vídeo. Aquí aquestes formes també queden xules, anar posant alguna por ahí, no sé. Vale? Una altra cosa. Per exemple, jo ara vaig a fer un altre cop un rectangle. El vaig a copiar, l'enganxo. Ai, perdó, he enganxat, he fet el text. Ara, copiar, enganxar. Ara us ensenyaré, imagineu-vos que vosaltres, veieu que aquest m'ha quedat aquí al darrere? Això és les capes que us deia. Llavors, per passar-ho al davant, faig el botó dret i l'envio endavant, perquè no se'm quedi al darrere. Se'm quedi aquí, vale? I no me'l tapi el requadre rosa. Vale. Podeu fer enllaços a pàgines web, però també podríeu, imagineu-vos que teniu una fitxa en el vostre Drive que la voleu compartir perquè voleu que facin una fitxa de feina, vale? O un text o un PDF o el que sigui que tingueu. Si voleu compartir amb un PDF o una fitxa que tingueu al vostre ordinador, el primer que heu de fer és tenir-lo pujat al vostre Drive.
Ara us ensenyaré. Ara posarem fer la fitxa de castellà. Vale? Això ara m'ho inventaré. Sí? I llavors... El primer que faré és anar al Drive. Aquí veieu que tinc ja les fitxes de castellà preparades. Llavors, us heu d'assegurar que aquesta fitxa estigui d'aquesta manera, que es pugui enllaçar amb tothom que tingui l'enllaç. Com ho faig? Jo trio la fitxa, vaig a aquest minutet que hi ha aquí i vaig a opcions avançades. Aquí. Vale, aquí, com podeu veure, hi poden accedir persones específiques, no? Doncs ho canviaré i posaré que hi poden accedir tothom, veus? Aquí podeu ficar públic, que ho pugui veure tothom, o tothom que tingui l'enllaç, que és el que posarem nosaltres. Posaré tothom que tingui l'enllaç podrà accedir a aquesta fitxa. I desem. Vale. Llavors, ara es crea aquí una direcció, una URL. Aquesta adreça la copiarem. Farem fet. Si no, també, si us oblideu de fer-ho, quan està seleccionat això, li puc donar aquí i em torna a fer el mateix. Vale? Copieu la URL. Llavors vaig al cartell, seleccionem, crearem un enllaç, una paraula que posi enllaç. La selecciono, vaig als puntets, li dono l'enllaç, enganxo l'enllaç i aplico. I li canviarem el color, per lo que hem dit abans, posarem de color blau. Vale. D'acord? Ara vaig a comprovar, canviaré el color del quadrat, que sigui diferent. No sé. I comprovaré que va a la fitxa. Veieu? De forma que el nen s'ho pot descarregar i podria fer la fitxa o el que vosaltres tinguéssiu aquí per fer. Vale? I res més. Si teniu algun dubte, m'ho dieu i torno a fer un altre vídeo amb els dubtes que tingueu resolts. I per últim, us explicaré com es descarrega. Anirem aquí a aquesta fletxa que hi ha aquí baix, aquí a la dreta, i aquí us sortirà un desplegable. Aquí posa PDF per imprimir, document d'alta qualitat. Podem descarregar-ho amb aquesta versió o la PDF estàndard que ens ocuparà menys espai. Si ho hem de compartir en dinantia ens anirà millor. Vale? Llavors ho descarreguem, li donem a descarregar. El fitxer normalment es descarregarà a la vostra carpeta descargues. Ja està, veieu que s'està descarregant aquí. I llavors el que hauríeu de fer ara és o el compartiu per correu electrònic amb qui vulgueu o com a tasca la pugeu al Google Classroom. Com es feia el de Google Classroom? Anireu al vostre correu electrònic i llavors aquí trobareu les aplicacions de Google, cliquem i veureu que hi ha una finestreta que posa Google Classroom i li donarem. A vosaltres us apareixerà una classe, que serà aquesta, cliqueu i aquí ja estaríeu dintre del Google Classroom. Vale? Aquesta part principal és el mur, aquí tothom pot escriure, llavors tothom veu el que escriviu. Després tenim el treball de classe, que aquí és on jo us posaré les feines. Això és el tema, amb les seves
amb el seu contingut. Veus? Amb aquest símbol vol dir que això és el contingut que vosaltres us heu de mirar. En canvi, per exemple, la videoconferència, aquest seria el tema, videoconferència, aquí tindríeu el contingut per mirar i això seria la tasca. Aquest és el símbol de la tasca que heu de fer. Vale? En aquest cas només és que feu la videoconferència i si sabeu fer-la, li donem a la tasca, veieu? Vaig a mostrar la tasca i la marco com a feta perquè en sabeu. Que no en sabeu? No sabeu fer-la i no us en sortiu? Doncs m'ho dieu i us ajudo. Vale? Ara marcaré com a feta la tasca i llavors quan vosaltres feu això a mi m'arribarà que vosaltres això ja ho heu fet. Ara anem a treball de classe i anem a fer-ho amb el Canva, amb el tema del Canva. El disseny que he creat seria la tasca número 2. Cliquem damunt de la tasca número 2, mostra la tasca i aquí com ho farem? Doncs veieu que fica afegeix o crea. Doncs ficarem afegeix, li donarem a fitxer perquè l'hem descarregat en PDF a l'ordinador i ara el que farem és pujar-lo aquí perquè el compartiu amb mi. Donarem a fitxer, aniré al meu ordinador a buscar-lo, que el tinc a descàrregues, busco el meu fitxer PDF, li dono obrir, ara quan ja el tinc aquí li dono a penja, veieu que s'està carregant, ara està pensant, s'està carregant. I quan ja està carregat, li dono a entrega. A entrega. I això m'arribarà a mi, així ho podré mirar i us podré donar, us faré algun comentari i ja estarà la tasca feta. D'acord? Qualsevol dubte, m'ho dieu.